Tota obra creativa neix amb uns drets que li són reconeguts al seu creador. Aquests drets són intrínsecs a la creació i no necessiten ser declarats, ja existeixen legalment. És convenient, però, per evitar posteriors malentesos, que els autors registrin les seves obres al Registre de la Propietat Intel·lectual. Els drets que comporta l'autoria d'una obra es reparteixen en dos blocs, els drets morals i els drets patrimonials. Els drets morals acompanyen l'autor durant tota la seva vida i inclouen, entre d'altres, el dret a ser reconegut com a autor de l'obra o a la no alteració de la mateixa. Els patrimonials, en canvi, són els que tenen a veure amb la part econòmica i són el dret sobre la reproducció o còpia, el dret sobre la distribució, el dret sobre la comunicació pública, és a dir, la reproducció en públic de les obres, i el dret sobre la transformació de l'obra. Per poder cobrar la compensació econòmica que prové dels drets de comunicació pública, els autors s'han d'associar a unes entitats de gestió. A Espanya la més influent és l'SGAE, i tot i que n'hi ha d'altres, totes estan associades. En el dret s'utilitza el concepte de copyright per indicar que tots els drets estan protegits, però els autors tenen la potestat d'escollir llicències menys restrictives per a les seves obres. Hi ha plataformes que permeten crear llicències que alliberen alguns dels drets de l'autor sobre l'obra. La més coneguda i estesa és Creative Commons. Però hi ha alguns creadors que opten per alliberar totalment les seves obres de drets, usant el copyleft, la llicència contrària al copyright. L'ús d'aquesta antillicència és coneguda sota el nom de cultura lliure.